Em dic Jordi Eloi, sóc membre de l'àrea de Ciència, Recerca I Medi Ambient de la Fundació La Caixa I sóc el responsable del projecte del nou planetari digital 3D de CosmoCaixa Barcelona. El primer que hem de tenir en compte és que estem parlant d'un planetari digital, és a dir, no és un planetari optomecànic, com eren els planetaris clàssics que podem haver vist alguna vegada. Un planetari digital vol dir que ens presenta el cel no solament vist des de la superfície de la Terra, sinó que podem desplaçar-nos per l'espai. Podem veure el firmament des de qualsevol indret, des de qualsevol punt de visió. I a més també podem anar endavant I endarrere amb el temps. La gran novetat que té el nostre planetari és que, a més de ser un planetari digital, és un planetari 3D. És a dir, que els objectes astronòmics que podem presentar en el planetari es poden veure en tres dimensions. Doncs bé, ara estem a l'interior de la sala del planetari. Té capacitat per 136 persones. I la cúpula està inclinada uns 5 graus, aproximadament. Per fer la projecció de les imatges sobre la cúpula, fem servir 4 projectors. De fet, en podríem fer servir tan sols 2. Però per fer l'efecte 3D estereoscòpic, en necessitem 4. 2 projectors per projectar la imatge que veu l'ull esquerre I 2 projectors per projectar la imatge que veu l'ull dret. Llavors, perquè el públic tingui la sensació de tridimensionalitat, s'ha de posar unes ulleres especials, molt més complexes que no pas les que estem acostumats a veure en el cinema. Cada vidre filtra la imatge que li toca I llavors el nostre cervell interpreta les dues imatges per separat com si fossin una imatge en relleu. Al revés del que passa a la majoria dels planetaris, que tenen un simulador de cel I després un sistema de projecció de vídeo a cúpula completa, aquí està tot integrat. El simulador de cel I el projector de vídeo a cúpula completa és un sol sistema. Soc una persona que ha tingut sempre una vocació, podríem dir que innata, per l'astronomia I per les ciències de l'espai. Ja des de molt petit em dedicava a observar les estrelles, observar els planetes. Després, amb els anys, em vaig comprar el primer telescopi. De mica en mica va anar creixent el que és l'afició per l'observació del cel nocturn. I amb el temps doncs, vaig estudiar la carrera de físiques aquí a la Universitat de Barcelona, l'especialitat d'astrofísica. L'any 1990 va sortir l'oportunitat d'entrar a treballar al Museu de la Ciència per treballar en el planetari, com a planetarista, o sigui, com a astrònom de planetari, I des de llavors he estat aquí. El nou planetari funcionarà amb dos vessants. Per una banda, com a planetari pròpiament dit, bàsicament amb sessions didàctiques per les escoles, I després hi ha un altre vessant, que és la seva utilització com a cinema immersiu. Això vol dir que podem passar en el planetari pel·lícules o projeccions audiovisuals, siguin de temàtica astronòmica o no, o sigui, també poden ser de temàtiques diferents, científiques, totes, pel públic general. És un dels primers a Europa en utilitzar la tecnologia 3D. Actualment a Europa només n'hi ha 2 de planetaris que funcionin així. D'alguna manera, Barcelona sempre ha sigut pionera en molts aspectes I entre ells l'aspecte audiovisual, perquè el nostre IMAX també va ser un dels primers que es van fer en el continent europeu. I a més, aquí a Barcelona I a Catalunya en general, hi ha diverses productores que es dediquen a fer pel·lícules en 3D per ambients immersius.